Hola, soc la Mar Llop, fotògrafa, artesana audiovisual i activista trans. Em dedico a visibilitzar el col·lectiu trans. Vaig fer una feina que vaig començar el 2013, que es diu Construccions Identitàries, i el 2017 es va publicar el llibre, hi ha una exposició que està girant, i quan vaig acabar amb aquest projecte vaig decidir treballar el tema de les famílies que estan socialitzant criatures amb el gènere sentit, no? Aquell que difereix del que li van assignar al néixer. No? Conèixer aquests processos. Amb els activismes he treballat amb moltes persones que estan en aquest camp i em sembla que era interessant visibilitzar-ho, no? Donar exemples, perquè no tenim referents, tenim pocs referents, i em sembla molt interessant de tenir, explicar a les persones que no són del col·lectiu què està passant amb això, no? I també donar suport a les persones que potser s'estan pensant. No? Jo vaig transitar quan em vaig veure que era possible fer-ho i va ser gràcies a conèixer persones que estaven en aquests estadis, no? Transitant o havien transitat, etc. No? El projecte consta d'una exposició fotogràfica amb textos de les persones explicant-se una miqueta els seus processos, unes píndoles audiovisuals que anirem veient aquests dies, un llargmetratge documental, i estem aquí per mirar de trobar la finançació per publicar el llibre. No? Què passa amb les criatures trans? Amb elles no els hi passa gran cosa, són persones amb moltíssima personalitat, perquè en una societat binària com la que estem vivint, donar un pas així de tan petits, a vegades, no? Amb 2, 3, 4, 5 anys, doncs és perquè els hi surt molt de dintre, no? I elles estan convençuts, no? del que estan fent. I aleshores els processos aquí importants són els dels pares, no? Que estan acompanyant això i que de cop i volta estan acompanyant una criatura amb el gènere sentit i no saben gaire com fer-ho. No? I en aquest llibre s'expliquen experiències, s'explica problemes que han tingut que superar, que donar-li la volta, s'explica també vivències. Totes les persones que estan acompanyant criatures trans estan parlant de que són millors persones ara que el que havien sigut abans, perquè els ha fet pensar i els ha fet donar una volta a la manera que estaven vivint. No? I això és el que es pot veure en aquestes pàgines. No? Em sembla interessant i a mi em fa molta il·lusió poder publicar aquest llibre, que seria en català, castellà i anglès, i d'aquesta manera donar difusió i que es pugui consultar. No? He de dir que l'anterior, Construccions Identitàries, sortirà ara online i el posarem perquè tothom el pugui veure més enllà del que el pugui aconseguir en paper. No? I el procés una miqueta és aquest, no? D'anar difonent i anar explicant.